Aquesta setmana, des de la coalició Bloc Compromís, volem dedicar la columna a parlar d'una de les preguntes que el passat plenari, no el d'aquest mes de setembre, sinó el d'agost, li farem a la regidora d'Indústria i Comerç de l'Ajuntament de Xàtiva, la senyora Marian Soro. En el plenari d'agost li preguntaren sobre les iniciatives que des de l'Ajuntament s'estan fent per millorar la situació de desocupació i per millorar el comerç tradicional, aquell que es troba inclòs dins del nucli urbà de la nostra ciutat. La regidora de Turisme va necessitar pràcticament un mes per a contestar-nos i per a dir-nos que tot va molt millor perquè s'han demanat més llicències d'activitat des de l'any 2011 a l'any 2012. El que no ens va oferir són els índexs que utilitzen per a valorar tot això i tampoc ens va dir quantes empreses s'han tancat. Això s'ho contestarà el mes que ve, en octubre. No obstant, nosaltres seguirem reclamant, des de l'oposició, des del Bloc Compromís, seguirem reclamant que la regidoria d'Indústria i Comerç tinga unes funcions concretes i específiques i que es treballi per millorar la situació del comerç dintre de la ciutat i que no es limite a fer propostes puntuals sobre compra de tiquets d'apartaments. El que volem és una política comercial seriosa amb criteris i plantejaments que des de l'equip de govern no han demostrat tenir.